De Lleida anem cap a Barcelona. A l'estació de la Sagrera continuen les obres, però avui hi hem anat perquè s'hi han descobert unes fosses de la guerra dels segadors. Hi ha restes de més de 300 soldats. Allà on han d'anar els accessos a la futura estació de la Sagrera, s'hi està excavant aquest enterrament múltiple del segle XVII. Hi ha més de 50 cossos amuntegats l'un damunt de l'altre. Aquesta és una de les 68 fosses que han aparegut en aquesta zona i que acullen, de moment, 358 individus. Pràcticament tots són homes, joves i forts i no presenten ferides mortals. Per això, les primeres hipòtesis apunten que es tracta de soldats de les tropes de Felip IV i que van morir durant la Guerra dels Segadors a causa de la pesta. Aquests individus que hi ha enterrats aquí probablement tots van morir per la pesta que hi havia no a Barcelona sinó a tot Catalunya en aquests moments de principis de la segona meitat del segle XVII, que era de les tropes que estaven assetjant la ciutat, que estaven en aquest campament que hi havia una miqueta més enllà d'on tenim ara l'església de Sant Martí de Provençals i que és on els anaven a enterrar. Encara queden algunes fosses més petites per obrir i estudiar. Per això el nombre de persones enterrades encara pot créixer. La cartografia antiga i les restes de ceràmica han permès situar cronològicament aquesta necròpolis, de la qual no es tenia cap notícia. D'aquesta no n'hi havia absolutament cap idea. Eren individus que es van morir fent un setge, els van abocar aquí i quan es va acabar el setge se'n van anar tothom cap a casa i aquests es van quedar aquí enterrats. No hi havia notícies. I si és en algun document, o no s'ha trobat o ningú l'havia esmentat abans. Llavors, el que fa això és aportar coneixement. Totes aquestes restes es trauran d'aquí i es portaran a analitzar als laboratoris d'antropologia per establir la seva datació a través del carboni 14 i, en els casos que sigui possible, la causa de la seva mort. Francesc Bessas, TV3.